La desmotivació escolar es refereix a la manca d'interès, compromís i entusiasme dels estudiants cap al seu procés d'aprenentatge i les activitats acadèmiques. Aquest paradigma es pot manifestar de diverses maneres, com el baix rendiment acadèmic, la manca de participació a classe i fins i tot l'abandonament escolar. És important comprendre que la desmotivació no és simplement la mandra o la manca de disciplina per part de l'estudiant, sinó que té arrels més profundes que sovint estan relacionades amb factors personals, familiars, socials i educatius. Amalgama 7, des de les seves escoles terapèutiques, implementen diferents estratègies per abordar de manera integral aquesta dificultat i promoure un benestar emocional. Una d'elles és potenciar una intervenció holística, on avaluem tant l'equip clínic com l'acadèmic, ja que és fonamental entendre cada alumne a escala global, però també entendre el seu procés terapèutic. Com ens agrada anomenar, o com solem dir, ens agrada fer un vestit a mida. A més, oferim un programa educatiu individualitzat, pel fet que brinda oportunitats a l'alumne per conèixer els seus talents i les seves habilitats, per desenvolupar-se d'una manera òptima i poder continuar el seu camí acadèmic en el futur. Des d'Amalgama 7 som conscients d'aquestes dificultats i, per tant, tenim diferents convenis educatius i podem efectuar i som especialistes a efectuar coordinacions acadèmiques en les escoles d'origen per continuar amb els estudis reglats. També treballem en diferents metodologies actives que permeten als estudiants involucrar-se en el seu procés d'aprenentatge, participar en les activitats de forma significativa i aplicar els coneixements en situacions reals. En aquest sentit, tot això ajudarà a augmentar el seu interès i compromís en les matèries estudiades. Finalment, des de les diferents escoles terapèutiques d'Amalgama 7 es pot fer front a la desmotivació escolar tant a les escoles terapèutiques d'àmbit rural com a les escoles terapèutiques d'àmbit urbà.